Hola, bona tarda, sóc Marc Pérez de la classe d'Astèrix i avui us llegiré un petit fragment del llibre El retorn del Titanic, de l'autor Thomas Bresina. La comporta de l'escotilla va fer un cop sec, després la van tancar des de fora. A l'interior del submarí hi havia menys espai que una llauna de sardines. Aquest fragment m'ha agradat perquè quan m'ho he llegit m'ha fet gràcia i també té una mica de misteri, perquè no podem saber qui tanca la porta del submarí.